Suposem que cert dia, o certa nit, un dimoni s'introdueix furtivament a la soledat més profunda i et digués: aquesta vida, tal com tu la vius, l'has viscut. Hauràs de viure-la encara un altre cop i fins i tot innumerables vegades, i se repetirà cada dolor, cada plaer, cada pensament, cada sospir i tot l'extraordinàriament gran i petit de la teva vida. A més, tot es repetirà en el mateix ordre i successió, i fins aquest arany, i aquest clar de lluna entre els arbres, i aquest mateix instant i jo mateix, l'etern rellotge de sorra de l'existència donarà la volta sempre novament, i tu amb ell corpuscle de pols. Si et t'apagregués aquest dimoni, no et tiraries al sol, que arrisquejaries les dents i maleiries el dimoni que així et parlés. O potser hagis tingut alguna vegada la vivència d'un instant prodigiós en què respondries: tu ets un déu i mai vaig sentir res més diví.